és la revista de premsa Debut i Farra. Comencem immediatament amb les notícies del món. Sí, el canceller Schmidt, que no estava gaire bé de salut, ha acollit a Leonid Brezhnev, que tampoc està gaire fi, i han parlat d'armament, però s'ha acabat de rematar. Ah, vols dir que s'uneix que han robat les armes a Foà? És possible, jo sóc del teu parer. Puig que la Schmidt li ha dit al Brezhnev. Vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble. Però ho sabeu que a l'estat espanyol tenim oli d'oliva a casa. És més perillós que tenir dinamita. Sí, del 1 de maig d'enguany fins avui, el nombre total d'intoxicats, és una forma d'intoxicació també l'oli, sí. És d'uns 17.000, 17.000, 17 i 3 zeros darrere. Uf. I dels 17.000, 8.000 són considerats com un estat greu, o sigui que són a punt de morir, i no comptem pas encara que se n'han mort 194. I sí, i això només doncs en 7 mesos. L'oli, doncs, és el més gran terrorista que circula lliurement per l'estat espanyol. I jo no me'n refio gaire dels que aquí, a Catalunya del Nord, diuen... Volem pan boni, pan boni volem. Volem pan boni, pan boni volem. Volem pan boni, pan boni volem. Si no ens el donen, si no ens el donen, ens el prendrem. Has vist com és bonica? Sí, és molt maca, de debò. Qui és? És Miss World. Hola! Se'n diu Pilín León i és de Venezuela. Digues, tens la seva direcció? Sí, ja te la diré. La de la dreta, fi, la noia que és a la dreta, sí. Se'n diu Nina González. Nina González. També aquesta tens la direcció? Sí. I és colombiana. Fa una mica lluny, això. Oh, més són lluny, aquestes. El que és bonic és lluny. I el de la filla... La de l'esquerra se'n diu Sindra Cunningham i és de la Jamaica. També és juny, eh? I llavors què passa? Doncs la Pili, que és la noia la més maca del món, parla català. Oh, vindrà doncs a Rajorels? Si tenim els arguments, potser sí. De moment l'ha anat a entrevistar el nostre corresponsal a Estats Units, en Ronald, i doncs passem connexió a en Ronald. A tu, Ronald. Je ne te mon ampli sota. Què? Je ne te mon ampli sota. Què diu aquest paio? Mireu, doncs, que val la pena ser corresponsal per Radio Rels. Sí, i treballar també, eh? Ens agrada això. Ja ho sabem. Doncs, continuem. Aviam, el patronat francès. Sí, existeix això? Jo pensava que els diners tenien pas frontera. Bé, llavors, diguem-ne, la secció francesa de la Internacional Patronal ha elegit el seu nou president. Sí, això en política se diu l'alternància. I sí, l'alternància és que el d'abans era un serac i el d'ara és un gatàs. Un gatàs? Sí, noi. Es veu que els canvis engreixen sempre els mateixos. Bé, passem ara a les noves de Catalunya Nord. Sí, Catalunya Nord ha estat notícia en aquests darrers temps. Castellnou, sabeu aquest poble a prop de Tuí? Ara se'n podria dir Castell Cremat. Sí, són els escuts de França que hi varen involuntàriament calar foc. Tot el que és bo sembla que sigui francès, eh? Sí. El nano, que ha reconegut ser el responsable d'aquest incendi, ha declarat al nostre enviat especial... Ribes Alta ha donat un carrer al nom de Joan Queirol. Sí, mai és tard, diuen, quan arriba. I a la neu i l'inauguració del carrer, un representant oficial va declarar... Que ens ha mort el pagès, ves quin trist final. Ara no respira com és natural. Ara no respira com és natural. I per acabar, una bona nova en Moroà, aquest primer ministre de l'estat francès, serà a Perpinyà. Ja te crec, millor una pedregada. Ei, dolent, en Borroà vindrà a Catalunya Nord. Ell en diria el Rosselló, potser. Ja seria temps, eh? El 14 de desembre. Oh.
I com que és un home de seny, s'informarà. Qui l'informarà? El xerif o bé l'home de la barruga? Jo crec que millor que l'informem nosaltres amb But i Farra. De moment, ha fet el nostre enviat especial unes declaracions exclusives. I com anem? Anem força bé. I fins i tot podem dir que anem bé. I és que més que bé, és que anem molt bé. Què dic molt? Sí, anem molt bé. I el canvi de govern és per això, és per anar millor. Tot hauria de ser de tots. Justament, vet aquí un exemple dels que dius. Una història que s'ha passat dins d'un poble a prop, molt a prop d'aquí. A l'endemà del 10 de maig, dos camarades, un camarada comunista i un camarada socialista, s'encontren dins del carrer. El camarada socialista, ben content, diu: "Bon dia, camarada comunista, com vas?" I bé, va força bé amb les eleccions. Sí, sí, sí. Sabes que ara és el canviament. I sí, serà el canviament. En fi, me diguis, camarada comunista, tens dos burros a casa, sí? I sí, sí, tinc dos burros. Bé, com que és el canviament ara, eh? En tens de donar un per cada un. Oh, i sí, és el canviament, home. Bé, tonc, té. Vine a casa i agafa un burro. Gràcies, moltes gràcies, camarada comunista. I el camarada socialista se'n va amb un burro. Arriben a casa, per això el camarada comunista ara diu a la seva dona: "Sabes, el camarada socialista m'ha dit que era en canviament i al canviament me calia li donar un burro, com ja en teníem dos." Que la dona li repotega. I diu: "Me, aquest també, camarada socialista, ten dues vaques." I bé, demà el tapes, a la matí surt a la plaça i dius: "Com que tenen dues vaques?" I bé, en tenes d'una a una. I l'endemà el camarada comunista agafa el camarada socialista i li diu: "Tu, tens dues vaques?" "Sí, tinc dues vaques." "I bé, com que és el canviament, m'ho has dit, en tenes d'una a una." "Oh, ho ha polit, camarada comunista. És el canviament, sí, me, pels burros únicament." Ai, això de pas comprendre com se diuen les coses en francès, veu el que fa? Era la revista de premsa dels qui canvien pas, en But i en Farra. Ara a veure-hi una altra vegada. Sí, sí, a veure si veu. Aquí hi ha un escatell encara. Encara un escatell? Doncs anem, tanquem l'emissió, eh? Adéu.